Helena d'Angrí va ser una de les millors cantants d'òpera que es coneixen del segle XIX i també va ser molt famosa aquí, a Barcelona, tot i que el seu nom no ha transcendit fins al dia d'avui. Helena d'Angrí va néixer a Grècia, a l'illa de Corfú, però els seus orígens eren italians. Ja de molt jove van estudiar a Itàlia, a diferents ciutats, com per exemple a Nàpols, a Florència, també per la Toscana, i allà on es va fer un gran nom va ser a Milà, al Teatre Scala de Milà. Ja de ben jove va cantar a diferents teatres d'arreu d'Itàlia, com per exemple als teatres de Nàpols, de Florència i de la Toscana, concretament al Teatre de Lucca. On realment es va fer un nom va ser a Milà, al Teatre Scala de Milà. I es veu que la seva actuació va ser tan brillant que l'emperador Ferdinand de Viena la va anomenar cantante di camera de la cort reial. Així doncs, Helena d'Angrí es va fer un gran nom a nivell europeu i va tenir una gran projecció internacional, tocant pels millors teatres operístics d'Europa i també dels Estats Units, concretament a Nova York, a la Nova York Academy of Music. Helena d'Angrí es va convertir en una mezzosoprano molt reconeguda a Europa. A Barcelona, Helena d'Angrí també hi va actuar i va ser al Gran Teatre del Liceu, ja quan estava a les acaballes de la seva carrera musical. Als 40 anys, Helena d'Angrí es va retirar, es va instal·lar a Barcelona i aquí hi va viure tota la seva vida juntament amb el seu marit, Pere Abella, qui va ser també un compositor i pianista força reconegut i que va interpretar diferents obres també al Teatre del Liceu. L'any 1886, Helena d'Angrí va morir i va ser enterrada en aquest panteó construït l'any 1882, on també hi estava enterrat Pere Abella, el seu marit. Malauradament, no existeix cap enregistrament de les òperes d'Helena d'Angrí perquè els primers enregistraments sonors van aparèixer a finals del segle XIX. Però, pel que diuen les cròniques, Helena d'Angrí va ser una de les millors mezzosopranos d'Europa. Helena d'Angrí va ser enterrada aquí, al costat del seu marit, Pere Abella, del qual s'hi conserva un retrat en l'interior. L'any 2015, Cementiris de Barcelona va restaurar aquest panteó pel seu valor patrimonial de cara a la ciutat.